Vam sortir de festa a París bastant fort, la veritat. S'havia de celebrar. Però en quin moment se't planteja anar al millor concurs de xocolata al món? En aquest sentit, l'organització de cada país fa com una selecció de diferents participants. Aquests participants tenen un any per preparar-se per fer una preselecció al país. Si ho comparem amb el musical, seria Operación Triunfo i el que guanya va a Eurovision, comparació supercutre. No, però la gent l'entén. Sí, és la que s'entén, Però s'entén, no? Val, doncs llavors, un cop guanyes la fase de país, representes a l'estat, a la final tens un any més per preparar-te i la competició són amb 18 països que es fa competició en directe a París. Són 3 dies de competició, 7 hores el primer dia, 7 hores el segon i 8 el tercer, en el qual has de fer 6 proves en total. I realment és intens perquè es fa tot en directe, hi ha grades, hi ha països com són Bèlgica, França, Itàlia, països realment molt potents en aquest sentit, de que fins i tot el govern apoya a nivell econòmic el participant i és dur perquè portes 2 anys preparant una cosa que tu jugues tot en 22 hores, llavors ens pot passar de tot, però molt bé, molt positiu, la veritat. Què valoren? O sigui, què et van valorar per dir-te, vale, tu ets el millor xocolater del món, què et van valorar? Hi ha unes bases en què són les 6 proves, hi ha postre, hi ha bombó, hi ha petit four, hi ha snack, escultura petita i escultura gran, i tot això s'ha de fer allà i de cada cosa hi ha unes bases, uns requisits que has de complir i tu presentar el teu producte o la teva proposta anant a un pas més enllà. No? Al final aquests concursos serveixen per marcar una mica el que serà la tendència al cap d'uns anys, sigui a nivell tècnic, a nivell de sabors, i tu t'has d'exprimir al màxim per fer alguna cosa que potser que allò que fas no és viable actualment fer-ho a nivell productiu i per vendre, però sí que en un concurs per anar a exprimir sí, no? I llavors, doncs, convèncer el jurat sobretot. Hi ha una cosa que moltes vegades no es té en compte i és que el jurat que tens, en aquest cas eren 34 persones de tot el món. Llavors, tu molts cops fas alguna que saps que t'agrada a tu o que agrada al públic europeu, has de fer alguna que agrada a un japonès, a un africà, a un sud-americà, a un europeu i algú del Canadà, saps? Llavors és molt difícil fer una proposta que englobi tot això, que a més sigui maca, sigui sorprenent, sigui diferent i que aportis alguna cosa, no? Que no sigui simplement bonic. No, però dubto que vagis fer la figura petita un ou de Pasqua, saps? Vas fer, la petita potser va ser... Seria curiós, va ser un cotxe de Fórmula 1 amb el pilot allà. No, en aquest sentit era una fumada bastant gran i que realment intentàvem això, no? Donar una mica una volta. L'escultura petita era, a més, l'havies d'aixecar i moure-la 500 metres i deixar-la en un lloc per entendre que hi havia estabilitat a la peça i tot. I la gran és una que al final l'escultura gran és la que es veu més, és la que, perquè les altres de degustació les menys al jurat i ja està, però és la que es veu més i la que queda com més identificada a tu, que jo en aquest cas era un elefant, la meitat natural, la meitat robòtic, per fer una mica el símil de tecnologia i natura, i queda a escala real, feia 3 metres d'alt, hi havia 200 quilos de xocolata i va ser molt potent. Quanta estona vas tardar a fer? Sí que a la peça gran... Eres tu sol o era jo sol, però la peça gran era l'única prova que podies portar un percentatge de la peça feta i desmuntada. Llavors sí que van ser 3 setmanes per preparar aquesta, però l'havia fet entrenant aquí a l'obrador 9 cops perquè sortís el definitiu i quanta xocolata és això? Van ser vora 2.000 quilos de xocolata que... I un cop fas l'escultura, la xocolata la llanceu? No, en aquest cas els per entrenar la tornava a desfer i tornava a utilitzar. Sí que portava unes parts de motlles, que portava fibra de vidre i tot, i al final sí que aquesta la vam llançar perquè no era apta per alimentació. O sigui, l'escultura ha de ser apta per alimentació o no fa falta? És 100% xocolata, no pot tenir dins res. Però la pots fer amb, és a dir, el que dius, amb fibra de vidre i que no sigui apta? No, el que fèiem amb fibra de vidre i tot eren motllos. Ah, vale. I llavors això ho passàvem a xocolata i... Sí, és a dir, una escultura ja sobreapta per l'alimentació. Qui se la va menjar, aquella figura? Mira, la de París m'ho han preguntat molts cops i, sincerament, m'agradaria saber què va passar amb ella perquè en el centre jo va ser guanyar, vam sortir de festa a París bastant fort, la veritat. S'havia de celebrar. I l'any demà matí, a les 7 del matí, agafàvem les furgos i tiràvem avall. Vull dir que, no ho sé. Ah, va quedar allà. Va quedar allà, però jo sincerament crec que la va ser. Jo em vaig veure una exposada a Vic, no era l'oficial. No, aquella era la segona, perquè portava un reserva. Vale. I és que la que vam ficar a la pastisseria i ara està al Museu de la Xocolata de Barcelona, allà exposat.
Però al Museu de Xocolata de Barcelona hi deu haver aire molt potent de condicionat, en plan, que no es desfaci, no? Està a uns 20 graus. La xocolata a 20 graus, 18-20 graus, pot aguantar molt temps. I una xocolata, perdona, és que això, ma mare sempre em diu, no, la xocolata va a la nevera. La xocolata va a la nevera? On se fica la xocolata? La xocolata a temperatura ambient, en un lloc fresc i sec. Dis-ho, mama, la xocolata en un lloc fresc. Res de la nevera, lloc fresc i sec i que no hi toqui el sol. I perquè si no la nevera, a part de que la xocolata freda perd tot el potencial que té a nivell de sabor, a vegades blanqueja i es torna terrosa perquè es tempera i res. És que ja ho sabia. És que jo amb aquell campionat vaig quedar tercer. Què defineix una xocolata bona? Què diferencia, o sigui, com identifiques una xocolata que és bona? Exacte. Doncs que té matisos, i em refereixo a... Podríem fer un comparatiu amb un vi o amb un cafè, no? La majoria de xocolates comercials són amargues, dolces i para de comptar. Per què? Perquè torren molt aquest cacau, perquè sigui regular i para de comptar, la carreguen de sucre i bona nit, no? Llavors, quan una xocolata... literal... Para de comptar, perquè el ve tornat a dir. Llavors, perquè una xocolata doncs, tingui aquest valor afegit i sigui de qualitat, l'identifiques doncs, quan realment té aquests matisos, siguin florals, siguin àcids, siguin fumats, siguin a fusta, i guanya tot aquest valor afegit, no? Que s'aconsegueix amb el procés d'elaborar. Perquè tota la xocolata ve del cacau, evidentment, però on guanya la diferència és amb el procés i, evidentment, també amb l'origen. Llavors, qui fa bé el procés ja mira que l'origen sigui bo. Al supermercat hi ha xocolates d'aquestes? O... El cas amb Maller de Vic hi ha xocolates Eucària. No, però quina marca és aquesta? No, Eucària és un projecte que neix fa... el 22 de novembre, fa 5 mesos, encara no, i que és la nostra marca de xocolates que realment estem molt contents i que intenta transmetre tot això, no? Amb diferents productes, la màxima qualitat a nivell de procés, a nivell de producte i la màxima experiència també en tots els sentits, ja sigui de comunicació, ja sigui d'imatge, de packaging o d'experiència en aquest sentit. Però als supermercats, evidentment, hi ha més bones i més dolentes xocolates, i hi ha marques que fan molt bona feina, sobretot pel volum que tenen, perquè han d'aconseguir una regularitat molt exacta, però crec que no hi ha la màxima qualitat que podries trobar al mercat, no? En un supermercat.